Hola, em dic Martí Portamorros i faig tercer d'ESO. Soc delegat verd de l'Institut Lluís de Peguera de Manresa i aquest passat dia 3 d'octubre del 2021 vaig assistir a la Confina Estatal de Guadarrama, a Madrid. Però abans us poso un context. Al nostre institut tenim variades persones que són part de la delegació d'escoles verdes dins del nostre centre, un dels quals som els delegats. Els delegats verds som els encarregats en assistir i treballar en diferents activitats i trobades per tal de millorar i conscienciar el nostre institut i el nostre entorn. Un dels delegats verds, per exemple, sóc jo. Doncs sí, ja fa 2 setmanes vaig formar part de la Confina Estatal, com ja he dit anteriorment, però què és una Confin? També coneguda com a Conferència Estatal de Joves pel Planeta, la Confin és un punt de reunió on ens trobem diferents delegats verds, com ja he explicat abans, de tota Espanya, per al tal de complir un objectiu final. En el meu cas, jo assistia a la Confin per a poder expandir consciència sobre un problema que passava a la nostra ciutat. Doncs, jo era l'encarregat d'explicar a tots els altres delegats verds el meu problema i ells m'explicaven a mi el seu. Bé, l'objectiu final era posar en comú totes les idees i a partir d'elles crear un manifest que es llegiria davant de polítics de tot el país, entre ells, per exemple, la ministra d'Educació. I la Confin començà. La Confina Estatal del 2021 es celebrava a la Comunitat de Madrid, més concretament a Guadarrama, un petit municipi madrileny. Com és clar, ens havíem de mobilitzar, i jo, junt amb 11 representants més de Catalunya, que també eren delegats verds, el dia 3 d'octubre vam agafar les maletes per emprendre el nostre viatge. Un llarg viatge. Bé, tampoc tant. El viatge a Barcelona, les 3 horetes d'AVE i els 3 quarts d'hora d'autobús es van fer més amens a l'estar acompanyat de tota l'estona dels delegats verds catalans com jo. Va ser molt divertit. A l'arribar, no ens esperàvem unes extraordinàries instal·lacions com aquelles. Era fantàstic, era gegant. Però bé, no ens il·lusionem que hem vingut a treballar. Durant el primer dia no vam fer gaire feina. Va ser més un dia orientatiu per conèixer-nos i per conèixer. Tant com jocs de rol com Cahoots van ser alguna de les coses que vam fer el primer dia. Però em deixo el més important, la presentació dels pòsters. Ara us explico més detalladament. Com ja he dit abans, jo anava a Madrid amb una problemàtica del meu entorn a presentar. Aquesta problemàtica l'havíem de resumir en un pòster. Imatges, gràfics, textos, tot el que fos necessari per tal d'explicar el problema de forma reduïda. Si voleu, us explico la problemàtica que vaig presentar. Perill, mascaretes, aquest era el títol. Junt amb els meus companys de curs i de delegació verda, la Ivet, la Rita, la Sara i el Pau, ens vam adonar que les mascaretes són un nou residu que s'ha produït des de que la pandèmia ha començat. I el problema? Doncs que la gent no sabia com reciclar-los correctament i que molta gent feia un mal ús de les mascaretes, ja fos llançant-les al riu o al mar o deixant-les a la natura. I d'això tractava el nostre projecte. Bé, el nostre pòster, que vaig exposar a la Confin. Com és obvi, explicarem com solucionar-lo o millorar aquest problema de la forma més còmoda possible. Les mascaretes es llancen al color gris del rebuig. Després d'informar-nos, ens vam donar compte de que molta gent del nostre curs llançava les mascaretes al contenidor blau o groc. Doncs no, al contenidor gris dels residus. Ah, i sí, us faré un petit recordatori. Abans de llançar les mascaretes, si us plau, trenqueu les gomes dels costats. No costa gens d'esforç i estàs evitant que molts animals de fauna marina quedin atrapades en elles. Durant el segon dia de la Confin, vam seguir treballant per encarar aquell text que s'havia de llegir davant de la gent important amb poder de decisió, per dir-ho d'alguna manera. Doncs, havent recollit idees del dia anterior dels pòsters, ens vam separar en grups en els quals faríem propostes per a millorar el nostre futur. Els grups en els quals ens vam separar van ser tecnologia, salut, natura i societat i equitativitat. Aquesta última, els dos junts. La tasca era pensar quins canvis per al bé del nostre planeta podríem fer, sortint de l'arrel de la nostra etiqueta. Per explicar-ho millor, podríem dir que de tecnologia havíem de pensar idees que a través de la tecnologia podríem millorar la nostra societat, i això en cada cas. Tercer dia, comencem a preparar l'acte final. Com no era difícil d'imaginar, celebraríem un acte de clausura i tancament durant el dia final de la Confin. I doncs s'havia de preparar amb antelació, és obvi. Una altra vegada ens van separar per grups. Ara però eren diferents.
dansa, rap, manifest i còmic. Cadascú dels grups tenia una missió, expressar la Confín de diferent manera. Per explicar-ho millor, els grups de còmic, per exemple, eren els encarregats en expressar a través de dibuixos com havien viscut la Confín. Els de rap, en canvi, explicaven cantant i rapejant què era la Confín. I els de dansa, doncs, eren els encarregats d'expressar corporalment el per què celebrava aquesta Confín. I ja per últim, l'equip de manifest, els encarregats de redactar aquell text que es llegiria al Foro Urbano de Sevilla, davant de polítics i organitzadors. Sí, no ho havia explicat, però per llegir el manifest s'havia de participar en el Foro Urbano, una altra trobada, seguida de la Confín, per parlar del futur del nostre planeta. Però les places a Sevilla eren limitades i els representants s'escollirien democràticament a través d'eleccions que faríem aquella mateixa tarda. I va arribar l'hora de les eleccions. Tothom tenia dret a 3 vots. Un d'aquests vots havia d'anar destinat a la teva pròpia xarxa, en el meu cas Catalunya, i els altres 2 vots anaven destinats a la gent que tu pensessis que eren uns bons líders i representants. I l'últim dia, i important dia, va arribar. I el que vam viure, després de portar 3 dies reunits, treballant diàriament i parlant sobre el futur del nostre planeta, el viatge arribava a la seva fi. Vam assistir a la sala d'actes, on allà va parlar l'organitzadora de Es en Red, la xarxa encarregada d'organitzar la Confín. Un emotiu text on ens donava les gràcies per haver format part d'aquest meravellós projecte que també ens impulsava a seguir endavant i amb això que seguíssim motivant a la gent del nostre entorn a canviar el planeta. I després del seu discurs començà el verdader acte final. I quina millor manera d'expressar-se que amb imatges? Bé, dibuixos. L'equip de còmic ens va presentar el que havia estat preparant el dia anterior. Un seguit de pàgines dibuixades i pintades on ens narraven de quina manera ells havien viscut la Confín. Seguidament, l'equip de rap va actuar. Ells ens van mostrar una cançó sobre base de freestyle escrita per ells mateixos. L'objectiu de la lletra? Explicar a qui no ho sabia què era la Confín. No puedo. I va arribar el moment d'escoltar l'interessant manifest. Buenos días. Somos solo unas pocas voces de la inmensa cantidad que han participado en esta causa. Lo primero, queríamos agradecer a todas las instituciones que lo han hecho posible. Desde nuestros centros educativos, ESENRED, el Ministerio de Educación y Formación Profesional, también a vosotros, los que nos estáis escuchando, y en especial a todo el equipo que nos ha estado ayudando estos días, facilitadores, profesores y todo el personal que nos ha acompañado en nuestra estancia del 3 al 6 de octubre en Guadarrama. Durante estos días hemos estado 69 alumnos representantes de 10 redes de distintos lugares de España, reunidos para compartir nuestros proyectos cada noche. Y es algo que hemos cogido como un hábito. ¿No creéis que podemos hacer lo mismo con todo esto? Eduquemos con responsabilidad a la gente para que aprendan a ser unos ciudadanos sostenibles, para que sepan que cuidar el planeta no es ninguna tontería, que el mañana lo creamos nosotros y que si queremos que sea mejor tenemos que actuar ya. Por eso, exigimos a los gobiernos una correcta digitalización del material lectivo, para una mayor accesibilidad económica mediante unas ayudas equitativas al patrimonio de cada persona. Es necesario la empleativa de los recursos naturales. Estamos hartos de que no se nos escuche, hartos de que no se nos tome en serio y estamos hartos de que nos refugiemos en la idea de que los jóvenes somos el futuro para no buscar ningún cambio ya. Los jóvenes creemos en un futuro en el que no haya plásticos en el mar, un futuro en el que no haya desigualdades y en el que las masas no sean movidas por marcas, sino por acciones responsables. Queremos un futuro mejor, pero lo queremos para todos. I, con vuestra col·laboració, ese futuro empieza hoy. Però us deixo l'enllaç en el mateix correu per si us interessa visualitzar-los.
I ja per finalitzar, el ball final, un ball que representava que els elements de la Terra patien i nosaltres havíem d'ajudar-los. I així va acabar el tancament de la Confin. Un curt i llarg viatge ple d'amor, d'experiències i d'aprenentatge que no podria canviar per res del món. L'escalfor de la gent, l'alegria de compartir, d'aprendre junts. Tot això es fa record i són d'aquelles coses que mai oblidaré. Per mi, la Confin ha estat una trobada en la que ens ha enriquit a tots de coneixements i d'experiències personals. Recorda que cada pas enrere que fas per ajudar el planeta és un pas enrere per al nostre futur. Perquè, si no és ara, quan? Si no som nosaltres, qui? Nos hemos reunido en Guadarrama. Hemos venido a trabajar, a buscar soluciones contra los graves problemas que dañan nuestro planeta. Hemos compartido acciones concretas y diseñado planes reales para mejorar la calidad de vida y la salud del medio ambiente. Somos niños y jóvenes de toda España preocupados por el futuro de nuestro planeta. Si no eres tú, ¿quién? Si no es ahora, ¿cuándo? Nosotros ya cuidamos del planeta. ¿Y tú?